La Biblioteca La Bòbila acull l'exposició 40 anys sense Jim Thompson. Es pot visitar fins al 24 de febrer. 1.280 ànimes, una de les novel·les més reconegudes de l'escriptor nord-americà Jim Thompson, ocupa ara una posició rellevant en l'exposició de novel·la negra que vol recordar els 40 anys de la seva mort. Publicada l'any 1964 i adaptada al cinema, defineix molt bé la seva corrent personal de la psicologia criminal. És una novel·la que passa en un poblet molt petit de 1.280 persones, on hi ha un xèrif que s'ha de presentar a la reelecció. Com que el seu càrrec perilla, comença a posar ordre a la ciutat i comença a carregar gent en plan bèstia. Aparentment un guardià de la llei i en canvi t'adones que és el psicòpata de la ciutat o del poble. L'exposició fa un repàs a la seva trajectòria vital i literària a partir del fons documental de la biblioteca, que moltes vegades s'ha de quedar al magatzem per qüestions d'espai. Els seus personatges sempre són personatges molt psicòtics, personatges que aparentment moltes vegades semblen normals i després en el seu funcionament t'adones que són autèntics psicòpates. Un autor alcoholitzat des de molt jove, que va fer mils de treballs, va viure en la misèria més absoluta gairebé tota la vida i quan es va morir pràcticament als Estats Units no hi havia cap llibre d'ell al mercat. Durant tot el mes de febrer la biblioteca esdevé una extensió del Festival Vessa Negra. Una de les propostes és el concurs Quiz Pro Quo, que posarà a prova els coneixements dels lectors. També es celebrarà una taula rodona el proper 8 de febrer sobre si és possible o no fer hard-boiled, ara i aquí, l'escola que va iniciar la novel·la negra als Estats Units. Una escola que es caracteritza per una gran violència, pel cinisme dels seus diàlegs, i era veure aviam si realment és possible continuar fent un tipus de novel·la així o ara ja tenim un altre tipus de cosa a la que li diem novel·la negra. La programació es completarà amb una nova edició del Club de Lectura Crims.cat, que comptarà amb els autors de la novel·la criminal Rafael Vallbona i Rafa Melero, i les projeccions a partir del proper divendres de les 3 parts de la mítica El Padrí.